Tenim aquí un altre exercici. En aquest cas em diuen primer que busqui A i B perquè la funció sigui contínua, semblant al que hem fet abans, i l'apartat B és derivable en aquests punts. Per tant, comencem amb l'apartat A. Recordeu, per una banda, les tres funcions són contínues, l'exponencial sempre és contínua, i el número 3 és una funció constant que també és contínua. Per tant, els únics problemes els trobarem en el 0 i en l'1. Com diuen que busqui A i B perquè sigui contínua, volem que en x igual a 0 la funció és contínua. I quan és contínua? Doncs una funció és contínua si el límit, quan x tendeix a 0 per la dreta, et coincideix en el límit quan x tendeix a 0 cap a l'esquerra i et coincideix amb el que val la funció en aquell punt. Per tant, si fem el límit quan x tendeix a la dreta del 0, fixeu-vos que a la dreta del 0 estic en el 0,1, per tant estem en aquest interval d'aquí, i per tant hem de buscar el límit quan x tendeix a 0 per la dreta de b per e elevat a menys x, que seria b per e elevat a 0, i com tot número elevat a 0 és 1, ens quedaria b. Si busquem el límit quan x tendeix a 0 cap a l'esquerra, límit quan x tendeix a 0 cap a l'esquerra, tenim el menys 0,1, per tant estem en l'interval de dalt, i tenim aquesta funció d'aquí, que si substituïm per 0, de la mateixa manera que abans, e elevat a 0 és 1, i per tant ens quedaria a menys 1. I f de 0, fixeu-vos on tinc la igualtat en el 0, la tenim en el primer aquí. Tenim la igualtat i per tant cal substituir aquí, a per e elevat a 0 menys 1, que ens queda a menys 1. Per tant, si la funció és contínua, tenim que la b ha de ser igual a menys 1. Per tant, aquí tenim que la b ha de ser igual a menys 1. Anem ara a l'apartat, a veure què passa quan tenim la x igual a 1. De la mateixa manera, sabem que en x igual a 1 la funció també és contínua, perquè ens ho diu l'enunciat. I aquesta funció és contínua si el límit quan x tendeix a 1 cap a la dreta ens dona el mateix que el límit quan x tendeix a 1 cap a l'esquerra i ens dona el mateix que f de 1. Per tant, exactament igual que abans, si estic a la dreta de l'1, estem en l'1,1 i per tant en l'1,1 estem en l'interval de baix i serà el límit de 3 que com és constant em dona 3. Si fem el límit per l'esquerra, tindríem el límit quan x tendeix a 1 cap a l'esquerra de la funció de la segona funció, b per e elevat a menys x, i això seria b per e elevat a menys 1 i per tant seria b partit entre e. I si busquem f de 1, fixeu-vos que la igualtat la tenim aquí, al segon interval. Per tant seria b per e elevat a menys 1, b partit entre e. I en aquest cas, fixeu-vos que si és contínua, aquest 3 us ha de donar el mateix que b partit entre e. I per tant tenim que 3 ha de ser igual que b partit entre e. Ara, per tant, cal resoldre aquest sistema d'aquí. Per tant, tenim que b ha de ser igual a menys 1 i per una altra banda 3 ha de ser igual a b partit entre e. Fixeu-vos que de la segona tinc que 3e és igual a b, perquè el que està dividint passa multiplicant, i podem fer igualació i per tant igualem. I tenim que 3e ha de ser igual a menys 1 i per tant la a seria 3e més 1. I ara busquem la b. La b és, ja la tenim aquí, és 3 vegades la e.
I per tant, a l'apartat A, la A i la B que hem de buscar seria aquesta. La A val 3e més 1 i la B val 3e. Ara em pregunten si és derivable. Doncs el primer que hauríem de fer és la derivada d'aquesta funció. Per tant, aquí el primer que faré, abans de tirar-ho cap endamunt, és la derivada d'aquesta funció. Fixeu-vos que estem a l'apartat B, la derivada d'aquesta funció seria a per e elevat a x, perquè la derivada de u és 0, seria menys b per e elevat a menys x, perquè la derivada d'e elevat a menys x és ella mateixa per la derivada de l'1 de dalt, que és menys 1, i tindríem la derivada de 3, perdoneu, que és 0. Per tant, aquí tindríem 0, quan la x és més gran que 1. I llavors es tracta de veure que si és derivable. Anem a veure si és derivable. Tenint en compte sempre que la b és 3e i la a és 3e més 1, perquè amb aquests valors de a i b la funció és contínua. Si la funció no fos contínua, ja no seria derivable. És a dir, pels valors diferents a aquests, la funció ja no és derivable, però anem a veure què passa amb aquests valors. Doncs anem primer amb el x igual a 0. Si és derivable, ha de passar que el límit, quan x tendeix a 0 per la dreta de la derivada, ens hauria de donar el mateix que el límit, quan x tendeix a 0 per l'esquerra de la derivada, i ens hauria de donar el mateix que la derivada en el 0. Fixeu-vos que el límit, quan x tendeix a 0 per la dreta, seria 0,1, estem en el segon interval, seria el límit, quan x tendeix a 0 per la dreta, de la segona funció, però ja substitueixo la b, per tant de menys 3e per e elevat a menys x, i si substitueixo per 0 em quedaria menys 3e, perquè e elevat a 0 és 1. Si anem al 0 per l'esquerra, tindríem el límit quan x tendeix a 0 per l'esquerra, tindríem el 0,1, o sigui, a l'esquerra, perdonem, estaríem en el menys 0,1 i estaríem a dalt, que si substitueixo la a, 3e més 1 per e elevat a x, que al substituir donaria 3e més 1. Per tant, fixeu-vos que en aquest cas això ja no és igual que això d'aquí i per tant no és derivable. I de la mateixa manera veuríem el que passa en l'x igual a 1. Si és derivable, doncs hauria de passar el mateix, que el límit, quan x tendeix a 1 per la dreta de la derivada, ha de sortir el mateix que el límit quan x tendeix a 1 per l'esquerra i el mateix que la derivada en l'1. Per tant, si busquem a la dreta de l'1, que estaria l'1,1, seria el límit quan x tendeix a la dreta de 0, que això seria 0. Si mirem l'esquerra, seria el límit quan x tendeix a l'esquerra de l'1, que seria el 0,9, i per tant estaríem aquí, que al substituir la b seria menys 3e per e elevat a menys x, i per tant em quedaria menys 3e per e elevat a menys 1, que això seria menys 3. I exactament igual que abans, fixeu-vos que ja no cal continuar perquè menys 3 és diferent de 0 i per tant no és derivable tampoc en l'x igual a 1.